benvinguts a una nova lliçó de química. A la classe d'avui aprendrem a fer càlculs amb reaccions químiques on calgui tenir en compte la riquesa o puresa d'almenys un dels reactius que hi intervenen. Normalment, quan nosaltres treballem en un laboratori, els reactius tenen una puresa relativament elevada. Per exemple, si nosaltres fem una reacció química amb hidròxid de sodi sòlid i mirem l'etiqueta de l'hidròxid de sodi, si aquesta etiqueta d'aquest recipient ens diu que té una puresa del, per exemple, 95%, això vol dir que per cada 100 grams que nosaltres pesem d'aquest reactiu, de l'hidròxid de sodi sòlid, 95 grams són d'hidròxid de sodi i els altres 5 grams són impureses que no reaccionaran amb la reacció química que a nosaltres ens interessa. Quan les pureses són altes, del voltant del 100%, normalment no ho tenim en compte i considerem que tot allò que estem pesant per fer la reacció doncs és el reactiu que nosaltres volem. Però quan les pureses són més baixes sí que cal tenir-ho en compte. Això passa, per exemple, quan treballem amb mostres naturals. Per exemple, si fem una reacció química en què intervé, doncs posem per cas una pedra calcària que conté carbonat de calci i nosaltres sabem que aquesta pedra calcària té una riquesa de només el 60%, això vol dir que de cada 100 grams d'aquesta pedra o roca, només 60 grams serien carbonat de calci. Els altres 40 serien impureses que no participarien en la reacció. En aquest cas sí que seria important tenir en compte aquesta riquesa o puresa. Fixeu-vos que teniu aquí a la dreta escrit que la riquesa o puresa d'una mostra es pot calcular dividint la massa de la substància pura entre la massa total de la mostra i, perquè sigui un percentatge, evidentment multiplicant per 100. Comencem amb el primer exemple que resoldrem avui. La descomposició tèrmica de les roques calcàries que contenen carbonat de calci produeix calç viva, és a dir, òxid de calci, que és un compost bàsic per la fabricació del ciment. En aquesta reacció també s'obté diòxid de carboni gasós. Si s'escalfen 15 grams d'una roca calcària del 80% de puresa, quina massa d'òxid de calci es forma? I com a dades, les masses atòmiques del calci, de l'oxigen i del carboni. Com sempre, per resoldre l'exercici, el primer que hem de fer és escriure la reacció química. L'enunciat ens deia que es descomposaven una certa quantitat de roca que contenia carbonat de calci sòlid, s'escalfava i es descomposava. Per tant, aquest reactiu tot sol reacciona i ens dona dues substàncies. Per una banda, l'òxid de calci, que diu que és un component bàsic per poder fabricar ciment, i per altra banda, el diòxid de carboni, que segons l'enunciat s'obté en forma de gas. Anem a mirar si aquesta reacció química està igualada. Tenim un àtom de calci, un carboni, 3 oxígens i 1 més 2, 3 oxígens. Per tant, la reacció química sense fer res ja està igualada. Segons l'enunciat, nosaltres descomposàvem 15 grams de roca. I d'aquests 15 grams de roca, la puresa d'aquesta roca era una puresa del 80%. Aquests 15 grams, atenció, no són de carbonat de calci, són de roca. I aquesta roca, fixeu-vos, per cada 100 grams que nosaltres tenim de roca, per cada 100 grams en total, en aquest cas és una roca, 80 grams són de carbonat de calci. Per tant, els 15 grams no són carbonat de calci, només el 80% de 15 serà carbonat de calci. La pregunta concreta que ens fan és la massa d'òxid de calci obtinguda, per tant l'apuntarem aquí. Fixeu-vos que en aquest cas és un exercici sense reactiu limitant, perquè només hi ha un únic reactiu, que a l'escalfar es descomposa, per tant, a partir d'aquí obtindrem la resposta. Comencem. Factor de conversió. Tenim 15 grams de roca i nosaltres sabem que per cada 100 grams de roca, fixeu-vos com estic utilitzant aquesta dada, aquí diu gram de roca, aquí diu gram de roca, i es podrà simplificar, per cada 100 grams de roca tenim 80 grams de carbonat de calci. Ara, per poder obtenir això, primer ho hem de passar a mols, i per passar-ho a mols, aquí us he calculat, com sempre, les masses molars. Per tant, si aquí diu 80 grams de carbonat de calci, aquí haurem d'escriure gram de carbonat de calci i passar-ho a mol de carbonat de calci, fent servir la massa molar, que són 100 grams per mol. Per tant, per cada 100 grams de carbonat de calci, un mol de carbonat de calci. Fixeu-vos que de moment ja hem tatxat gram de roca i ja hem tatxat gram de carbonat de calci. Estem a mol de carbonat de calci. Segons els coeficients estequiomètrics, un 1 i un 1, per cada un mol de carbonat de calci, que és aquest coeficient estequiomètric, obtenim un mol d'òxid de calci. I com que la pregunta no són mols d'òxid de calci,
sinó que la pregunta són grams d'òxid de calci, hem de fer servir ara la massa molar de l'òxid de calci per un mol d'òxid de calci, 56 grams d'òxid de calci, i d'aquesta manera, resolent aquest càlcul, ja trobarem els grams d'òxid de calci que ens dona aquesta reacció. Si feu aquest càlcul, això us donarà 6,72 grams d'òxid de calci, que seria la resposta a aquest exercici. Anem ara a resoldre un altre exemple, l'exemple 2. El carbur de calci, de fórmula CaC2, és una substància que s'utilitza per obtenir acetilè, també anomenat etí. Una mostra de 10,55 grams de mineral que conté carbur de calci es fa reaccionar amb aigua i dona com a producte 2,88 decímetres cúbics de gas acetilè mesurats a 20 graus centígrads i una atmosfera, i hidròxid de calci que queda en dissolució. Determina la puresa del mineral i com a dades tenim les masses atòmiques del calci i el carboni i la constant universal dels gasos. Com sempre, per començar a resoldre l'exercici, el primer pas és escriure la reacció química. L'enunciat deia que es feien reaccionar 10,55 grams d'un mineral que contenia carbur de calci amb un excés d'aigua i que aquesta reacció donava, és a dir, els productes gas acetilè, també anomenat etí, fixeu-vos, et vol dir dos carbònics i I enllaç triple, per tant C2H2, aquí ho tenim escrit en la seva fórmula molecular, i que aquesta reacció també produïa hidròxid de calci. La reacció està escrita però no està igualada, anem a igualar-la. Un àtom de calci a reactiu, un àtom de calci a productes, dos àtoms de carboni a reactius, dos àtoms de carboni a productes, dos àtoms d'hidrogen a reactius, a productes, atenció, dos aquí, més dos que venen d'aquí, 4. Per tant, aquí faltaria un 2. 2 per 2, 4. I ara a reactius ens queden 2 àtoms d'oxigen i a productes 2 àtoms d'oxigen, la reacció ja la tenim igualada. Com a segon pas, anem a escriure totes les dades i totes les incògnites. La primera dada que ens donen és que es fan reaccionar 10,55 grams, i atenció, perquè no diu que siguin grams de carbur de calci, el que diu que són és 10,55 grams d'un mineral que conté carbur de calci. Això es fa reaccionar amb un excés d'aigua i, com a producte, aquesta reacció ens dona un gas del qual ens en donen algunes dades. Concretament ens diuen que obtenim 2,88 decímetres cúbics, és a dir, litres, d'aquest gas mesurat a una temperatura de 20 graus centígrads, és a dir, 293 kèlvins, i a una pressió d'una atmosfera. La pregunta que ens fa l'exercici és quina és la puresa d'aquest mineral. Per tant, ens pregunta aquest tant per cent. Fixeu-vos que quan ens pregunta aquesta puresa, el que ens està preguntant és quants grams, no de mineral, sinó en aquest cas quants grams de carbur de calci tenim dividit entre els grams del mineral, 10,55 grams de mineral i per cent. Per tant, fixeu-vos que en realitat el que ens necessitem per poder omplir aquesta fórmula, els grams de la substància pura dividit entre els grams totals i per cent, en aquest cas el total són 10,55 grams de minerals, volem saber d'aquests 10,55 grams quants són de carbur de calci pur. Per tant, la incògnita en aquesta reacció no està com passa habitualment en els productes, sinó que la incògnita està en els reactius. És a dir, hem d'utilitzar totes les dades que tenim aquí escrites per, a partir de la quantitat de l'acetilè, determinar la massa que ha reaccionat de carbur de calci, que evidentment serà inferior a 10,55, perquè aquest mineral no és pur, només una petita part és carbur de calci. Per tant, hem de començar obtenint el nombre de mols de gas acetilè que tenim aquí. Com ho farem per saber el nombre de mols d'acetilè? Doncs com que és un gas, molt senzill. Utilitzarem la fórmula dels gasos, pressió per volum, igual al nombre de mols de gas per constant, per temperatura. Haurem d'aïllar el nombre de mols de gas, per tant, fixeu-vos que això ens quedaria d'aquesta manera, RT passa dividint el denominador, per tant, el nombre de mols de gas és la pressió, en aquest cas
una atmosfera, pel volum 2,88 decímetres cúbics, que ja sabeu que és el mateix que 2,88 litres, és exactament el mateix decímetre cúbic que litre, dividit entre constant dels gasos. Com que la dada està en atmosferes i el volum està en litres, podem utilitzar la constant 0,082. I la temperatura, 293 kelvins. A partir d'aquest càlcul, el que obtenim, que això dona 0,12, són els mols de gas acetilè, C2H2, que ha donat aquesta reacció. És a dir, tot això representa 0,12 mols de C2H2. Ara, relacionant-ho amb els coeficients estequiomètrics, fàcilment podrem obtenir els grams de carbur de calci que han reaccionat. Anem a fer-ho. Tenim 0,12 mols de C2H2, factor de conversió. Per un mol de C2H2 sabem que ha reaccionat un mol de carbur de calci. I com que nosaltres no ho volem saber en mols, sinó que ho volem saber en grams, amb la massa molar que us he calculat abans aquí, prèviament, sabem que un mol de carbur de calci equival a 64 grams de carbur de calci. I a partir d'aquí obtenim, com a resposta, 7,68 grams de carbur de calci han reaccionat. Aquesta quantitat que ha reaccionat, ara hem de determinar quin percentatge és sobre un total de 10,55 grams de mineral. És a dir, hem d'aplicar aquesta fórmula per saber la puresa. Fixeu-vos, hem de fer la substància pura entre el total i percent. La substància pura, que és el carbur de calci, són 7,68 grams que han reaccionat, entre el total del mineral, 10,55 grams totals o grams de mineral i multiplicat per 100. Si nosaltres fem aquesta operació, això ens acaba donant 72,80% de puresa o de riquesa, que és exactament el mateix. Aquesta seria la resposta a aquest exercici. Bé, res més, donem la classe per finalitzada. Espero que us hagi estat útil i que hagueu entès perfectament el que significa la riquesa o puresa d'una mostra. Fins la propera! Thank you.